anem a recrear sense massa ambició, perquè no el podem obrir de veritat, perquè no hi ha mai voluntaris. Una intervenció quirúrgica com les que es podien fer al front de l'Ebre o durant la Guerra Civil en els hospitals de campanya o hospitals avançats. La segona causa de mort és la infecció, que sempre acostuma a ser amb un temps més retardat. I estem parlant d'una època en la que tot just a la Primera Guerra Mundial s'havia començat a fer transfusions i no existien els antibiòtics. Per tant, eren dos problemes que són els principals, que l'única manera que hi havia de poder resoldre era ser molt ràpid. La tenda de campanya no és de l'època, tot l'instrumental quirúrgic sí, l'instrumental d'anestèsia també, i el que volem fer és recrear un hospital com era un hospital de campanya de l'època i, a més, una de les cirurgies que es feien a l'època. És una ferida penetrant de projectil d'arma llarga que el company ja ha revisat i l'únic que es veu és una perforació de budell, que miraríem si es pot suturar, una sutura simple, que és el que es feia, i si hi havia molta destrossa, fer una resecció parcial del budell i una anastomosis. I després, doncs, esperar que no s'infectés. L'anestèsia que s'utilitzava principalment per aquest tipus de cirurgia, tenim el doctor Bas que l'administra avui, era anestèsia amb vèter amb l'aparell d'Ombredan, anestèsia inhalatòria. L'equip habitual eren 13 persones, indefectiblement sempre hi havia un cirurgià que era tinent, un ajudant que era tinent, un instrumentista, un anestesista, que moltes vegades era infermeres, i barber, que era sanitari, especialista en transfusió, que podeu veure aquí els aparells de transfusió, però que es feien via rectal, no pas via endovenosa, tal com ho veieu aquí penjat.